No m'agradaria que passés desapercebut que el Nàstic va tornar a sortir al camp del Barça Atlètic amb 6 jugadors del planter o la demarcació de Tarragona. De fet, els 6 que actualment estan al primer equip. Dani Vidal va posar-los tots junts de titulars. Baro, Pol Domingo, Joan Oriol, Òscar Sanz, Marc Montalvo i Jaume Jardí. Ja no en quedava cap més per posar. I diem que va tornar a sortir perquè no era la primera vegada que passava aquesta temporada. També van començar els 6 a Amorebieta i Baracaldo i el nou estadi contra el Tarazona. D'alguna manera, hem normalitzat una situació que fa unes temporades era inimaginable, absolutament inimaginable, i que havíem reivindicat alguna vegada. Ens fa feliços aquesta normalització. Aquesta és la 6ª temporada consecutiva que juguem a la tercera categoria. Hem de sumar segona B i primera federació. 6ª temporada consecutiva. I la veritat és que ens ha costat arribar a aquesta situació. La primera temporada d'aquestes 6 només complia aquesta condició i, entre cometes, la condició de planter o demarcació, insisteixo, entre cometes, Roger Bruguer. Però també el comptarem. Amb l'arribada de Joan Oriol, de Frank Carbi en el seu dia i també de Gerard Oliva, es van sumar nous elements en aquesta tarragonització. L'explosió de Pol Domingo i de Marc Montalvo van servir per sumar moltíssimes titularitats i moltíssims minuts en aquesta tarragonització. I amb el retorn de Baro i Òscar Sanz i la incorporació de Jaume Jardí, la imatge és una altra. Vaig fer la fricada, perquè no es pot dir d'una altra manera, de buscar altres jugadors de la demarcació que estan a primera federació. I me'n sortien més o menys una desena. Més o menys una desena a primera federació, jugadors de la demarcació. No cal dir que no tots hi tenen lloc al Nàstic. Per una cosa o per una altra, no tothom hi té lloc. Però potser algun més tindria lloc. I seguiríem sent igual de competitius. O més. De fet, alguns els teníem. Tot això rematat amb els fitxatges adients serveixen per completar una plantilla competitiva. Com ho veus? És el podcast setmanal del Nàstic de Ràdio Ciutat de Tarragona. Antoni Pinilla, com estàs? Hola, Carles, què tal? Mira que reclamàvem fa unes temporades enrere. Recordo jo els primers Com ho veus, que dèiem, ostres, que bonic seria tarragonitzar, perquè ja veiem que despuntaven alguns jugadors i pensàvem, ostres, t'imagines que en comptes de 2 hi hagi 3, en comptes de 3, 4, en comptes de 4, 5, i en comptes de 5, 6, doncs ho hem tornat a veure. I a més t'has oblidat del tema del cos tècnic. Sí, no, no, clar. No, estàs oblidat entre cometes. Sí, correcte. Però sí, bueno, sí, sí. També és important que el cos tècnic, tots els o gairebé tots els components del cos tècnic són de la casa, han treballat al futbol base, s'han criat aquí, són d'aquí, i això és fonamental també. És a dir, no, jo crec que... et vaig a dir que jo crec que això passa perquè hi ha aquest cos tècnic. Clar, és una conseqüència de que hi ha un cos tècnic que ha apostat per això. Però sí, és evident que l'anàlisi que fas, ja ho havíem fet fa unes temporades i pensaven que havia jugadors de nivell. I a més, en una plantilla que no hi ha molts jugadors, però que són importants. És a dir, tenen un rol de titular o són jugadors que hi compten. Sí. I al final la lectura que fas és aquesta que dius, no? És a dir, que hi ha jugadors de la demarcació, o que s'han creat aquí, o que han jugat, o que són d'aquí, que podrien jugar en aquest Nàstic, sí, i mantenint el nivell competitiu. Si estem parlant de segona, jo crec que podrien també... Mira, tu anava a preguntar. Per què no? Sí? Clar, si parles de primera ja és més difícil que hi hagi jugadors d'aquest nivell, però podria haver-hi algú, i a lo millor com a complement, perquè ja has de buscar jugadors d'un altre nivell o buscar jugadors d'aquesta categoria. Però en aquesta categoria de primera federació, i fins i tot a segona, perquè aquest equip podria ser competitiu a segona, per què no? Doncs jo crec que podries fer una configuració de plantilla amb jugadors de la demarcació, que és evident que fa que la gent d'aquí, l'aficionat, la gent del Nàstic, doncs s'identifiqui molt més amb l'equip i que aquests jugadors sàpiguen com es respira, què és el Nàstic, perquè quan vens de fora tu no saps quina és la identitat d'un club, no? Ja quan portes unes temporades vas agafant com és l'afició, com funciona el club, i tot això la gent de casa, la que ha mamat la cantera, la que ha mamat el futbol base, la que ha treballat o és d'aquí, sap el que significa en aquí el Nàstic. Llavors jo crec que això és un avantatge.
M'agrada significar-ho perquè el Nàstic va guanyar el camp d'un dels equips que històricament ha pujat jugadors del planter i ha intentat posar jugadors del planter, i això crec que és una gran notícia. Per cert, en la suma de fricades que ha fet aquest cap de setmana, li he afegit una. Estem contents, eh? Sí. S'han acabat els castells i ara... És veritat. El cap de setmana és més. Sí, home, perquè ara tenim més temps per analitzar-ho, per parar, reflexionar, mirar... Ara parlarem del partit, eh? Perquè això és important, però... he anat a buscar l'últim partit de Lliga on el Nàstic va tenir sobre el camp 11 jugadors, o del planter o de la demarcació. Hi ha gent que en aquest estudi 2 de Ràdio Ciutat de Tarragona... No havia nascut. Correcte. No parles de mi. No, ni de tu ni de mi parlem. Però em va fer gràcia perquè vaig anar a parar a un tram final de partit, perquè no van ser titulars, però 11 de la casa jugant en partit de Lliga. He anat a parar a un Vic Nàstic d'un 30 de novembre del 86. Està a punt de fer 40 anys. Sí, sí. O sigui, d'aquí un parell de temporades farà 2 anys. Pels nostàlgics, tu et sonarà algun nom, ja veuràs. Uh-huh. A més, hi ha noms d'aquells que són emotius recentment. Aquell Nàstic del 30 de novembre del 86 en un Vic Nàstic va acabar amb Enric Coc, Parejo, uh-huh, Santiago, Santi Coc, Botella, Cunillera, Parés, Domínguez, Garriga, Ramis, Banyeres i Ramon Coc. Aquell Nàstic va pujar, per cert, de categoria, perquè era quan va estar a tercera divisió. Ja està, fins aquí la fricada. Toni... Home, potser no és... No, serà difícil que tornar a arribar amb això. Jo reconec que és molt difícil. Però sí que està bé que hi hagi un objectiu, és a dir, que hi hagi una tendència a apostar per gent de la casa, per gent que s'ha criat aquí, per donar-li sortida a jugadors que, a la feina que fas al futbol base, i de fet jo crec que aquesta ha de ser la línia. Aconseguir que un dia hi hagi 11, doncs jo crec que no ha de ser l'objectiu. No, clar, però perquè... sí que ha de ser un horitzó de dir apostem per aquest tipus de futbolista i sempre que tenim dubtes, doncs apostem per el que tenim a casa. No, Toni, perquè jo també vull Pablos Fernández, clar, i vull Víctor, exacte, Narros. I al final és això. Clar, exacte, clar, és important això. Però una cosa és que siguin el core de l'equip, aquests jugadors que venen de fora, i que els pocs que hi hagi de la casa siguin el complement, i ara estàs transformant que el core de l'equip, que porten ja moltes temporades, que quan arriba qualsevol l'integren ràpid, li expliquen com és el club, tu veus quan arribes que hi ha aquests jugadors que són referència, i més o menys t'hi fixes amb ells, jo crec que això és el que vam parlar fa unes temporades que necessitava el Nàstic. Claríssim. Una estructura de plantilla de jugadors que siguin d'aquí, que sàpiguen que porten temporades i que facin que cada temporada no hagis de fer una reconstrucció, i la gent que vingui que tingui referències de com funciona aquest club i quins són els jugadors que marquen com s'ha de comportar un jugador del Nàstic tant fora com dintre del camp. Jo crec que això ho estem aconseguint ara amb aquesta estructura de 6 jugadors que són a més importants. Sí, sí, i els que venen de fora són els complements, una mica aquests jugadors que t'han de marcar una mica la diferència, aquest Pablo, aquest Antonyín, bueno, sí, aquest Narro que està jugant també molt bé, però jo crec que amb això portem temps parlant d'això, i ara sí que comencem a veure això, què té a veure amb l'aposta per un cos tècnic de la casa. Claríssim, per mi una cosa sense l'altra no s'entén. Tenir un cos tècnic de la casa origina aquestes coses que ens encanta. En el seu dia també ho va intentar Quico Ramírez, no se'n van sortir, però també ho va intentar, i jo crec que és important fer aquest reconeixement, que el Quico també ho va provar en el seu dia d'intentar donar minuts, però en aquella època hi havia massa nervis, a la jornada 6, sí, o a la 7, o a la 8, hi havia ja massa nervis. Ara, per sort, no hi ha tants nervis. Dit tot això, amago i guardo el mocador de la nostàlgia, ja he guardat el mocador de la nostàlgia. Toni, 4 de 4 contra els filials en un partit molt bo del Nàstic al camp del Barça Atlètic, molt bo. Diria que el millor partit de la temporada per la solvència que va demostrar l'equip. Fins i tot diria que va ser molt superior al filial. Sí. Un filial que no oblidem que està en un moment complicat, venien d'una derrota dura a Morevieta, porten amb aquest partit 9 partits sense guanyar, però sempre és un equip de qualitat i sempre enfrontar-lo és difícil. En qualsevol cas, des del començament va plantejar el partit molt semblant a com es planteja sempre contra el Barça i contra els filials, sent molt intentant jugar que en contrari, pressionar amb Antonyín i amb Pablo, que són dos jugadors que ho fan molt bé, l'equip tirant la línia cap endavant, mostrant-se agressiu a la pressió, després buscant porteria ràpid, li va sortir tot molt bé amb el primer gol, i a partir d'aquí doncs vam veure el Nàstic a la primera part, jo crec que amb un nivell altíssim.
Boníssim. El que és en aquesta categoria. I a la segona part va començar a introduir canvi ràpid, que és algo que també fa l'entrenador i que jo crec que és una bona opció, perquè normalment moltes vegades quan tot està sortint molt bé dius, bueno, no moc res, a dir, deixo fins al minut 90, aviam si canvio alguna cosa i es trenca. Jo crec que no s'ha de tenir por en això, donar-li oportunitats als jugadors, que entrin jugadors de refresc, que tothom tingui el seu protagonisme en aquest tipus de partit. Per mi és una bona gestió fer canvis ja en el minut 7, 8, 9, 10 de la segona part, fins i tot quan les coses estan sortint molt bé, perquè això incorpores i li dones protagonisme a aquests jugadors que potser no comencen de començament, però se senten part important d'una victòria com la d'ahir. No va baixar massa el ritme, perquè les opcions més clares les va tenir el Nàstic. Sí que és cert que ja a la segona part ja no es va mostrar tan agressiu, ja va fer un pas enrere, dient-li al Barça Atlètic, bueno, ara... Fes tu, has de proposar, i jo jugant una mica a la contra. Jo crec que va ser un partit intel·ligent, molt solvent, i que en aquesta categoria és difícil, entre dos equips d'aquest nivell, que hi hagi una superioritat com la que va demostrar el Nàstic. És un partit fins i tot per agafar confiança, i sobretot en una part, la defensiva, que havíem parlat molt durant el principi de temporada, i a poc a poc, va agafant aquesta solidesa, que és la que estàvem acostumats a veure del Nàstic, defensivament. I de fet, te'n recordes unes setmanes abans que van dir, necessita el Nàstic que tenia una parella centrals, apostar per això. Claríssim, jo crec que ho van fer, i jo crec que ara mateix, evidentment res gols, perquè al final sempre això sempre passa, hi ha errades, hi ha desajustos, però ara es veu els jugadors amb confiança. Estic d'acord. És evident que ara tu veus a Dufour, veus a Antonio Leal i ja estan més coordinats, jo crec que se'ls veu jugar amb més confiança, a la sortida de pilota, en la defensa de l'àrea, i bueno, jo crec que en les disputes, en els duels, jo crec que s'ha consolidat aquesta parella, i jo crec que això és una molt bona notícia. Això què vol dir? Que no rebrem gols? No, al final clar. Sempre hi haurà situacions de desajustos i gols en contra, però tu ja tens una defensa ben definida. De fet, diria que ja no em preocupa tant això, sinó que em preocupa tant, algo que hem parlat, no? El tema que hem dit, que ja hem parlat alguna vegada, dels laterals. El dia que no va jugar Joan, ara sembla molt difícil que tu puguis o que l'entrenador pensi en introduir canvis en aquesta línia defensiva. Sí, o sigui, ja tenim els quatre. Igual que ahir, sí que em va sorprendre, entre cometes, que un jugador com Agorostidi, que venia sent titular, quedés fora i jugués Montalvo. L'equip va jugar molt bé i Montalvo té un nivell, és a dir, tu saps que pots, en un moment determinat, si no està Òscar Sant, si no està Agorostidi, està Montalvo, que tu, si no juga Marc, juga Jaume Jardí, que ahir va tornar a ser titular, entre cometes, sorpresivament, perquè venia d'unes jornades que no ho era, que si juguen, no està Narro, doncs ho podrà fer Marc Fernández, David Concha, que s'incorpora. Jo tinc la sensació que això ara tens més opcions, però en defensa, ja... Igual que t'he dit que necessitaves consolidar, has de tenir també alternatives. Ja ha passat altres anys, això. De fet, ja venim amb aquesta... No sé si dir rèmora, però de dir és Joan Oriol, Pol Domingo, els laterals. Sí. Sí o sí? Sí, el dia que es constipi Joan Oriol, com va passar... Que no es constipi. No? Que no va jugar a titular, va jugar a Nil i el va canviar a la mitja part. Sí, és veritat. Jo tinc la sensació que tant Nil com a Tirlea no són, no sota el meu punt de vista, sinó sota el punt de vista de l'entrenador, no són alternatives clares als dos laterals. No tenen competència i, a més, el dia que no hi siguin, no sé jo si jugarà Tirlea de lateral dret, no sé jo si jugarà Nil de lateral esquerre. De fet, ahir quan va jugar Tirlea va jugar més avançat. De fet, per mi... I va tenir una ocasió claríssima. Per mi tenen més opcions d'entrar Tirlea i Nil en els trams finals de partit per davant dels laterals, per fer un doble lateral quan vulguis ser una mica més conservador, que no per jugar de principi o per jugar en el tram final, per dir, li dono descanso al Joan, li dono descanso al Pol, i que jugui Nil o que sigui Tirlea. Tinc més dubtes sobre això. Escolta'm, tu apuntaves, ho has dibuixat, però torna Montalvo, torna en Jaume Jardí, i demostren que, evidentment, el que deies tu, no baixa el nivell d'aquest equip. És el que ens torna a agradar una altra vegada, que siguin molt protagonistes. És que Jaume Jardí és un titular. De fet... És un titular. I Marc Montalvo és un titular. Havia perdut una mica aquest protagonisme de ser sempre titular, igual que Montalvo. Sí que vam detectar l'any passat, al final de temporada, una mica una baixada del rendiment de Montalvo. Jo crec que
li va costar el tram final perquè va perdre una mica de confiança, però aquesta temporada el tornem a veure. Sí. Quan juga, ho fa molt bé. Quan entra, entra molt bé, i si juga a titular com ahir, doncs fins i tot va fer la passada del primer gol, amb la central a l'esquerra. De fet, no hi ha diferència de nivell entre aquests jugadors al centre del camp. Igual que entre els de fora, tampoc hi ha diferències. És a dir, el dia que juguis amb Marc, amb les seves característiques, Narro sí que estan marcant una mica les diferències, però Jaume Jardí... ara, quan entri David Concha... Sí. Marc. Marc, jo crec que hi tens opcions i l'equip no baixa el nivell en cap moment. No pots dir aquest és el titular i aquest és una alternativa. Ara mateix, en qualsevol moment, l'entrenador pot fer... El cos tècnic pot fer una tria de jugadors que no... que depèn una mica del moment, de la gestió dels minuts, de lo que vols fer amb el rival, doncs és indistintament possible jugar amb un o amb un altre. Com ens agrada. Això ens agrada perquè és molt bo. Dels dos gols, vull parlar dels dos gols. El primer, la intel·ligència de Pablo en rematar d'aquella manera de cap en aquella posició, que no era fàcil tampoc, i tornar a demostrar que... també pot marcar gols, allò que sempre demanem també de Pablo, de dir... Bueno, de fet, s'està fent, no? És a dir, sí. I tant és el màxim golejador de l'equip. Quants portarà? Cinc? Quatre, diria. Quatre. Bueno, aviam, si... jo vaig dir principi de temporada, si aquest jugador tingués una xifra de gols de 12-14... No estaria aquí. No estaria en aquesta, perquè fa moltes coses bé. És una evidència. I ahir va tornar a demostrar que és dominant en el sentit de les disputes, de guanyar, de la seva mobilitat, de lo que aporta l'equip, però clar, si s'obre al final de temporada te fa 8, 10, 12 gols, sí, que és la forquilla de gols que jo crec que seria òptima per ell, doncs és evident que és un jugador que marca diferències. És un jugador d'aquells importants. No, mira, en porta 5, per ser exactes, bueno, no 4, 5, si, amb el d'ahir 5. Amb aquesta més o menys progressió, podríem estar parlant de 12 gols, que sí, estaria molt bé. Home, tant, perquè ja ho hem dit, que tant de bo que fes 18, però jo no ens ha fet mai, per això dic que és un jugador que està sempre en aquesta forquilla, i fer 12 gols jo crec que seria una molt bona notícia pel Nasti. De fet, l'any passat en Lliga, en tota la temporada, en va fer 7. Per això. O sigui, ja porta... I falten dos i queden molts partits. Clar, és el que anava a dir. Vull dir que cada vegada està progressant millor en aquesta faceta golejadora. I l'altre nom propi és la jugada d'Antonyin en el segon gol, aquell contracop, la potència d'Antonyin, i que bé que ho fa, la intel·ligència, fins i tot. De fet, te diria que el que fa molt bé és que no va al terra, perquè sí, Aleix Garrido, que és el jugador que sí, intenta fer la falta dues vegades, sí, la segona en tot ja de dir, bueno, és que ara sí que... Vaig a buscar la targeta. Exacte, sí, sí. I en aquella jugada hi ha molts jugadors que dirien, bueno, és que m'ha fet la falta i que li tregui la groga i ja està, és una bona jugada. Però clar, era una contra tan clara, sí, sí, que ho va fer molt bé. A més va tindre aquesta potència i després la clarividència de dir, de fer una bona passada, perquè aquí potser fas aquesta carrera, intenta fer dos faltes, i després te falta la precisió per donar la passada en el moment clau, en el moment determinat, i per fer-la bé. Llavors, va fer una molt bona passada en el moment oportú, un cop ja condueixes, ja has fet el que havies de fer trencant línies a la teva conducció, passada precisa i en el moment adequat a Narro, sí, que després sí que interpreta molt bé el 2-1. Això és algo que se treballa molt, no? Però de vegades els jugadors no acaben de fer bé, i és algo que treballes amb jugadors petits, amb benjamins, però de vegades no surten, i ell ho va fer molt bé. Fixa el que es diu al defensor, que és un 2-1 ben clar. Un cop el fixes, ja li dones la passada en un moment adequat també a Jaume Jardí, que ho va fer realment bé. Perfecte. Va ser un contracop, una transició de llibre, no? Sí, sí, de videoteca, d'ensenyar fins i tot el futbol base del Nasti. Mira, escolta, un contracop s'ha de fer així, i teniu l'exemple dels jugadors del primer equip, el Mirall. I la clau és que arribes amb molta gent, és a dir, sí, arribes 3 o 4 jugadors i... que era una jugada d'estratègia en contra, no? I després surts com surts. En qualsevol cas, aquesta jugada d'Antonyin i una que va fer també per la banda esquerra, que va deixar al lateral dret a Alexis Olmedo, el va deixar enrere amb una facilitat, que després va rematar i va treure a Estralaga. Sí. De fet, amb aquesta superioritat que hem dit abans del Nàstic, per destacar un jugador del Barça Atlètic, l'únic que pot destacar és el porter. Clar, si fas un 0-2 i el porter de l'equip contrari és el millor, és l'únic destacable, vol dir que la superioritat és la que dèiem abans, no? Molt, molt manifesta. Claríssim. Toni, com ens agrada que tot funcioni, flueixi, evolucioni, millori, ens encanta. Dimecres, 8:15,
Nàstic Celta Fortuna, diumenge 7:45, Nàstic Cultural Leonesa. Quins dos partidets al nou estadi, eh? Bueno, guapos. Molt guapos. Aquests que agraden, i a més que arriben en un bon moment, perquè aquest partit del Johan jo crec que dona molta confiança. La trajectòria de l'equip als últims partits jo crec que és per ser optimista, és a dir, ja hem consolidat aquesta defensa que parlàvem que tenia problemes al començament de temporada. Ja sabem que tenim ja una estructura defensiva fiable, que ja s'ha tastat els últims partits i que ja no podem dir la tenim molt clara. I a partir d'aquí doncs poden passar moltes coses, perquè el Celta Fortuna és un equip imprevisible, d'aquests que li pot sortir tot bé i pot fer un roto en res. Sí, sí. La Cultural té la trajectòria que està tenint. L'últim partit va perdre. Però sí que és cert que serà un repte important i jo crec que l'equip ara mateix les sensacions que està donant són ja de que això ja comença a rutjar i que el començament de temporada ha anat una mica en dièsel, però veurem si ara passa aquesta prova important d'aquests dos partits. És que, Toni, si guanya els dos... Sí, sí, està bé. És una possibilitat. Saps per on vaig, no? Sí, digue'm. No, no, si guanya els dos, com quedaria la classificació? Estaria, no?, a 4 punts. A 2. A 2, a 2. Vale, vale. A 2 del líder. Sí, amb el començament que ha tingut el líder. Sí, sí, és cert que és una bona oportunitat. No serà fàcil, eh? És a dir, no. De fet, una cosa no trobarà. De fet, si em dius... Tu ara mateix dius 3-4 punts... És que jo crec que molts signaríem això, home, és veritat. Ja, seria un bon bagatge, dos partits, 4 punts... Som un punt amarrategui... No és un punt amarrategui. Tu has de pensar que tens la possibilitat de guanyar els dos i que és una possibilitat molt bonica. Però si tu al final d'aquest tram de dos partits fas 4 punts... És a dir, igual no estàs a... És a dir, depèn de qui guanyi. Sí, sí, igual no estàs a 2, però estàs a 3 o a 4. Clar. I estaves a 9 o 11. Sí, sí. No fa tant. Estic d'acord. Llavors la progressió és bona. I a més, pots pensar, sempre hem dit, una cosa és abans del partit i una altra després, la lectura que puguis fer. Potser fas 4 i dius, podia haver fet perfectament 6 perquè ho hem merescut, hem treballat molt bé i al final hem tingut fortuna, infortuni, o el que sigui. I als 4 et queda una mica curt, però... Segurament, és a dir, abstraent-nos de què ha passat en els partits, tu ara mateix faries l'aposta de dir 4 punts serien bons. Boníssims. Ara bé, tu ara mateix dius... Bueno, jo... Som ambiciosos. Has de pensar que per què no. Perquè, a més, l'equip arriba en bon moment. Dilluns vinent ho explicarem. La setmana vinent ho explicarem. Sí, a més, dos partits guapos en rivals que... Sí. L'únic que em preocupa, Toni, és no sé si aquí pot sortir cansament. O sigui, partit diumenge, partit dimecres, partit diumenge, pot haver-hi aquí un... Es pot pagar el tema físic? Hi ha copa, no? Això de la copa. No, això de la copa no ve, no? Això de la copa no. De moment no, eh? No. De fet, el sorteig de la següent eliminatòria és dimecres, aquest dimecres, a la 1:00 PM. I se jugarà? La setmana vinent, diria. Si no m'equivoco, la setmana del pont. Sí, sí, de memòria ho dic, la setmana del pont. Llavors sí que tindries... T'has jugat diumenge. Clar, cuidao, eh? Aquí sí que estem parlant de que sí que... Clar, ara m'has fet caure amb això de la... Veus com la copa no... Per això t'ho dic, que sí, si estiguessis parlant que és un partit entre setmana, però clar, estem parlant de dos, i potser a nivell competitiu els jugadors d'aquesta categoria no estan acostumats. Igual, això li expliques als equips que estan acostumats a jugar a Europa. Doncs, i aquí és una mica l'experiència de jugadors i que no estan tan acostumats a jugar amb aquesta intensitat. Pràcticament no pots entrenar, és clar. Jugar, recuperar per estar bé pel següent partit, que és en 3 o 4 dies. Bueno, al final és un pic de rendiment que has de tenir a la temporada i els entrenadors segur que ho tenen i els preparadors físics. I jo crec que els jugadors estan capacitats per fer-ho. Però, clar, jugar amb 11 o 12 és difícil. Per això deien que això que comentàvem abans, de tenir opcions, del mig del camp cap endavant tens aquestes opcions, però em dona la sensació que en un partit en què tu juguis tot, o que tu juguis tot, ara no tu jugues tot, en un partit que tu vulguis sortir en tot... A mi em costa pensar que jugui en Nil o que jugui en Tirlea en els laterals. Clar. Això dic que potser aquí el desgast sí que és per la línia defensiva. Sí. Llavors, sí, sí, sí. A dalt hem vist que aquesta setmana ha fet canvis, al centre del camp també, i poses el Mar, poses a Jardí, poses a qui sigui, en aquest sentit, els jugadors estan rendint bé. A darrere, doncs pensant en 5 partits o 6 seguits entre setmana, havent-hi entre setmana, doncs jo crec que aquí sí que, pensant en aquesta línia defensiva,
ho lliguem amb el que hem dit abans, sí, sí. I aquí sí que podria preocupar-te una mica no tenir alternatives. Sí, sí. Doncs veurem si afecta o no afecta el cansament, i després encara s'hi afegirà, no ho tinc a la Copa Catalunya. Per això ja, quan arribi ja t'ho explicaré, perquè com això està canviant... Si no t'agrada, si et molesta la Copa Catalunya, què? Jo no ets a dir una cosa. T'agrada més la Copa Catalunya? Bueno, però per una cosa, perquè la podem guanyar, la Copa del Rei no. O sigui, jo, un trofeu que tu has aixecat a Palamós, el podem guanyar. La Copa del Rei... A mi em va fer il·lusió, també. Home, com no t'ha de fer il·lusió aixecar la Copa... A més, que pesa molt. Però em va agradar. I que en té tres, el Nàstic. A mi... Ho dic perquè és un trofeu que pots guanyar. Una altra cosa és que facis diners amb la Copa del Rei i no en facis amb la Copa Catalunya. Una altra és que el president de la catalana, sigui com sigui... Bueno, el de l'espanyola també era com era. Bueno, és igual, que si no m'enredo. Però si és un trofeu que pots guanyar, jo hi vaig. I jo crec que la Copa Catalunya la podem guanyar. Però ja en parlem quan arribi. Ja en parlem. Fins la setmana vinent, Toni. Molt bé.